la Berta i les ulleres de visió empàtica. Un bon matí, al sortir de casa per anar a l'escola, la Berta es va trobar una capseta davant la porta. Era molt bonica, de fusta i pintada de 1000 colors. La va posar dins la motxilla. No volia fer tard a l'escola i aquell dia tenia el temps just. Al pati es va endur la capseta amb ella i va buscar un racó ben discret per obrir-la. Dins hi va trobar unes ulleres molt estranyes, unes ulleres de visió empàtica. A la mateixa capsa s'hi podia llegir que qui se les posés podria veure-hi amb empatia, o sigui, que servien per veure com se sentien els demés. La Berta es va posar molt i molt contenta. «Ai, que bé que m'aniran aquestes ulleres!» I se les va posar de seguida. Les va dur posades tot el matí i va descobrir que el seu millor amic, en Pau, estava preocupat. La Berta havia fet nous amics i això el feia patir. Li preocupava perdre la seva amistat. Per això feia uns dies que s'enfadava quan la Berta no jugava amb ell. Ella estava convençuda que al Pau no li queien bé els seus nous amics, que n'estava gelós. Però amb les ulleres de visió empàtica ho va veure clar. Va posar-se en el lloc d'en Pau i el va entendre perfectament. Ella potser també estaria preocupada si fos a l'inrevés. De seguida en van parlar i van desfer aquell malentès. Al migdia, quan va entrar a casa, en Quisso la va rebre de mala gana. Feia uns dies que s'havia fet mal a la poteta i des d'aleshores no podia córrer ni saltar, ni tampoc jugar. Jo estava d'un mal humor. «Et veig molt trist, Quisso», va dir-li la Berta amb les ulleres de visió empàtica posades. Després de parlar amb en Quisso, la Berta es va adonar que des que s'havia fet mal el gosset se sentia molt sol i això el feia estar trist. La nena de seguida es va posar en el seu lloc i el va entendre perfectament. Es va seure al seu costat per fer-li companyia, tot fent-li unes carícies. La Berta va deixar les noves ulleres a la resta d'animalons de la casa. Quan la Piula, en Tip i la Misha van veure i a través d'elles també van entendre perfectament la tristesa del seu amic. Des d'aquell dia, tots li feren costat, fent-li companyia i buscant jocs per distreure'l.